El nostre grup de recerca està constituït fonamentalment per metges, també infermeres i personal que ens ajuda o que fa la recerca més translacional, biòlegs i bioquímics. Des de ja fa molts anys ens dediquem a l'estudi de la fisiopatologia i els mecanismes responsables del desenvolupament d'hipertensió portal. La hipertensió portal és quan la vena que recull tota la sang dels budells i que la porta cap al fetge, que es diu vena porta, que té una pressió normalment molt baixa, aquesta pressió augmenta i quan arriba per sobre d'un determinat dintell dona lloc a greus complicacions de les malalties hepàtiques com són hemorràgies, desenvolupament de líquid a la panxa, etc. La causa més freqüent d'hipertensió portal en el nostre mitjà és la cirrosi hepàtica i, per tant, des de fa molts anys estudiem la fisiopatologia, però també nous mecanismes o nous maneres de diagnosticar la hipertensió portal, incloent biomarcadors a la cirrosi i nous tractaments de la mateixa, però també estudiem altres causes que desenvolupen també hipertensió portal, que són les malalties vasculars hepàtiques. Aquest és un grup de malalties, totes elles minoritàries i que han estat poc estudiades normalment, com la síndrome de Buchiari, la trombosi portal o la hipertensió portal idiopàtica, que també causen hipertensió portal, fonamentalment en gent jove i que si no és tractada de forma adequada o diagnosticada pot acurtir la vida d'aquests pacients.